Vale, la segona proposta és la instal·lació de plaques escolars a les escoles. Bueno, des de la FA considerem que per tal d'evitar el canvi climàtic és important actuar respecte a dues qüestions fonamentals. Per una banda, conscienciar a la ciutadania del futur, que són els xiquets i les xiquetes actuals, i per altra, canviar el model energètic actual amb fonts d'energies renovables. Per això, amb aquesta proposta, el que volem és reduir la contaminació, reduir la despesa energètica i dotar a les escoles d'un material educatiu que permeta veure als xiquets com funcionen les energies renovables, la importància de l'estalvi i també que ells vegin recalcar la necessitat d'actuar contra el canvi climàtic.